Oh, ya. Ah. Escolta, comencem amb la notícia trista del dia i després anem amb els jijijasjas, ens traiem de sobre la tristor primer. De casa't amb Lady Di, que has fet tota aquella xuminada de casa't amb Lady Di i fer-li la vida impossible a la pobra Lady Di. Un petonet, canvi la reina, xiqui, és el que hi ha. En fi, que... O sigui, jo no sé si això és Buckingham Palace, em perdonareu, o Anatomia de Grey. Perquè, clar, o sigui... Ministre britànic a la pandèmia, i tocava fer festes, o sigui... El primer ministre britànic són primers ministres, era el Boris Johnson, els primers ministres... Sí, sí. Sí. Ella, mira-la quina cara, la Camila. Mira-la. M'heu fet la vida impossible durant un munt d'anys, ara jo sóc la reina. Mal, i volen que els hi portin aigua en barcos. Ah, sí. Que primer va dir que veus no... Veus com no s'ha de perdre mai l'esperança? Tens raó. Estaven pensint. Sí, sí, com per Sant Jordi. Sí, de Sant Jordi. Sí. Dediqui temps a les roses pensides que acabarien a les escombreries, no?